Però jo tinc la percepció, i aquesta és una percepció, de que hauríem de tenir, no sé si menys o menys, però més acostats al territori. A mi, jo hauria de ser, bé si he tingut de ser la diputada de Terrassa, no de la província de Barcelona, de la comarca de Terrassa, dels 400 o 500 mil electors, només, per mi. No sé si vaig, amb, segurament vaig en línia amb aquest senyor. Sí, bueno, sí. D'aproximar la representació, a més que la gent em veigués com la seva representant a Madrid, no que fos la Chacón, sinó que dir, a Terrassa fos el Blusco. Com la circumscripció podria ser un districte. Exacte. De la ciutat, això... O no, no poso un districte de la ciutat, jo poso, poso Rubí, Terrassa, sí. Poso Rubí, les comarques, una mica comarcal. 500, 400-500 mil habitants. Amb això tindríem de tenir un o dos diputats.